Doncs bueno, ja tornem a estar aquí a Port Motor Vallgorguina, un any més, aquest cop ja és el 6è any consecutiu que col·laborem amb la Marató de TV3, amb Sant Celoni més precisament, i bueno, un any més són entrenaments solidaris, un any més tots els pilots donen el preu de la tanda 100% íntegrament per la Marató, com cada any, doncs aquest any hem tingut uns 40 i pico participants, i bueno, doncs nosaltres sempre encantats de col·laborar amb la Marató de TV3, ja que és algo molt important i que ens afecta a tots nosaltres. I bueno, ara procedirem a fer un sorteig d'una panera aportada per la Marató de TV3 i també material aportat pels nostres patrocinadors i bueno, convertir això com cada any doncs, en una festa solidària i sobretot relacionada amb el motocross, que és el nostre esport.